Bé, avui toca viatjar al meu poble, perquè els dijous això és insubstituïble, aquesta secció. I avui marxem a Compostela, o a prop. Bueno, a la província de Corunya, no, o sigui, a la darrera parada del camí francès de Santiago de Compostela, si no estic mal informat, que és una ciutat, un poble, que es diu Arzúa. Sí. Un poble que té no sé quants poblets, diguem-ne, o pedanies, no sé com se li diu, i d'un d'aquests poblets, que està a un quilòmetre d'Arzúa, és aquí aquesta senyora, com està, que per cert és amiga de Gorka Sol, tot sigui dit. Irene, què tal? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Gràcies per venir. La Irene va néixer allà, ho coneixes? No, no, aquí, aquí. Ah. Sí, els meus avis van néixer allà. Ah, els teus avis van... Però tenen casa allà. Sí. I qui va cada estiu a Arzúa? La Irene. Clar. Doncs anem a veure on està Arzúa, et sembla? Ens dones permís? Sí, i tant, ja et dona permís, clar, anem cap allà. Som-hi. Ens desplacem, doncs, de la manera més ràpida possible cap a Arzúa, província d'A Corunya. 5.900 habitants, aproximadament, ja dic, molt repartits, tot sigui dit, i uns 155,48 quilòmetres quadrats de superfície. A Arzúa, diguem, és el nucli urbà central, per dir-ho així, i Santa Maria, que és d'on són la família de la Irene, l'Esconde, no?, podríem dir, està a un quilòmetre, no?, pràcticament, està molt a prop, no? Sí, molt a prop. Bueno, i com és Arzúa? Doncs Arzúa és molt bonic, és un poble com molt de muntanya, amb diverses cases, una font, molts costums, molt macos. Arzúa, pròpiament dit, diverses cases són unes quantes, no?, perquè pel que hem vist de les imatges, ho estem veient, no és un poblet petit, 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 no? No, no, té la seva gràcia. Tu fas vida allà, de fet, quan estàs allà a l'estiu. Hi ha una plaça molt maca, amb moltes cafeteries i tal. Ah, que allà estàs allà tot l'estiu, allà a la cafeteria. Sí, sí, la veritat que sí. Això que estem veient és al centre, Irene, no? Aquesta mena d'escultura, si això és al centre. Sí, sí, aquesta és la plaça principal. La plaça principal, aquí és el centre neuràlgic, això és l'Ajuntament, oi? Molt bé. Dèiem que, ho he dit al principi, que és el darrer punt, diguem-ne, abans d'arribar, o sigui, la darrera parada, per dir-ho així, abans d'arribar a Santiago de Compostela. Sí. O sigui, no està gaire lluny de Santiago. No, no sé quants quilòmetres, però és com estar un dia, més o menys, de caminar. A peu. Sí, a peu, clar. No, perquè ell deia, home, no, a peu encara queda una mica. El camí de Santiago es fa a peu, no? Sí, sí, sí. Un dia, bueno, seran uns quants quilòmetres. I això es nota d'alguna manera en el poble? Sí, sí, clar. Hi ha moltíssims. Hi ha molta gent que va de pas, suposo, no? Sí, sí, just a casa dels meus avis sempre veiem com a moltíssims peregrins anar per allà. I el meu avi sempre com els ofereix una mica d'aigua perquè venen tots, a més, fa com pujada. I si és, com es diu allò, any jacobeo, xacobeo, llavors ja és una bogeria, no? Sí, sí, és quan més hi ha, sí. Això és cada 7 anys, és? Sí, més o menys, crec que sí. I això ho noteu allà també, perquè a més, Sant Jaume és el juliol, potser ja esteu allà instal·lats. Sí, a vegades ja estem. Quan es produeix aquesta diada deu ser una bogeria. Sí, a vegades anem amb cotxe fins al centre del poble i no es pot perquè hi ha tants peregrins que ens hem de parar. I això en general, en aquests pobles, suposo que ho viuen bé, no? Perquè dona alegria, els fa il·lusió que la gent faci el camí, no? Sí, a més hi ha molt de turisme amb albergues per tota l'estona i tal. Molt de turisme que quan fas turisme compres coses, no? Clar. I aquí jo crec que el que compra molta gent és formatge. Ah, hi ha un formatge aquí. Sí. Hi ha un formatge a denominació d'origen Arzúa Ulloa, pot ser? Que veu que és boníssim, no? Sí. Sí, de fet, formatge és queixo, en gallec. Queixo. Hi ha com la fira de queixo i és molt famós allà. Hi ha un que estan boníssims tots, la veritat. Això que estem veient justament deu ser de la fira aquesta. És la fira, és aquesta fira que et sap que es fa al març. Per tant, no sé si ha anat mai ella, perquè ella hi va durant l'estiu. Però segurament formatge d'allà ha provat. Mira, el Tamar Noves, que havia de fer el pregó, precisament. És gallec, no? És gallec, efectivament, d'alguna d'aquestes fires. Com era el formatge d'allà, Irene? És molt fort? Sí, és una mica fort, però està boníssim, la veritat. Perquè hi ha diversos... O sigui, és només un tipus de formatge? O hi ha diversos tipus que es fan també allà? Hi ha una formatgeria, per dir-ho així, unes quantes? Sí, crec que hi ha un de tetilla, que es diu, que és com el més famós, però hi ha uns quants, també. Que són, bueno, la cosa que s'ha de visitar. Una altra cosa que s'ha de veure, també, o que s'ha de menjar, millor, no sé si veure o menjar, perquè la mel es menja, es veu, què es fa amb la mel? La mel es menja, no? No ho sé, no t'ho sé dir. Hi ha bona mel allà, hi ha bona mel? Sí, sí, hi ha molt bona mel. És del poble, del formatge, del queixo. És que la combinació de formatge i mel és bona, també, eh? Home, clar. Què hi ha? El mel i mató. Mel i mató, clar. Doncs ara pots fer mel i Arzúa Ulloa.
que també deu ser bonic. Tu has provat això, aquesta combinació? Sí, sí. A més, hi ha un senyor que sempre fa mel, que la fa ella artesanalment, i a la meva mare li encanta la mel, i sempre l'agafem i la portem a casa i tots estan contentíssims. Si li aneu a comprar amb aquest senyor, que està... Clar, perquè és mel artesana boníssima. Per cert, estem veient ara, això que és un salt d'aigua, oi? Bueno, aquest és un altre dels motius per visitar, no? Arzúa, que és aquesta, la fervenza de Sostas. Sí. Què és això? Sí, bueno, és que Arzúa té com tanta natura, tant verd i tant blau, i té uns camins preciosos que s'han de visitar, amb unes cascades molt úniques. Aquesta cascada, 30 metres, eh? 30 metres, vull dir que déu-n'hi-do, una cascada d'aquesta. Tot l'any, o hi ha algun moment que... Doncs no ho sé, quan jo hi vaig sempre està. Perquè allà no passa com aquí, la sequera i tot això no n'hi ha. Allà aigua sí que tenim. Molt bé. Què anava a dir? Una altra festa, ja que parlem dels peregrins, una festa que se celebra, no tenim imatges, però l'hem de comentar, és la nit del pelegrí. Oi? Que això et sembla que és, si no m'equivoco, per Sant Joan. Que Sant Joan, bueno, com que hi ha pelegrins, la gent va allà i s'atura, no? I fan com una mena de cerimònia, oi? Sí, estan tots allà doncs, celebrant el dia i tal. I no anomenen una peregrina, pot ser? Una dona que l'escullen com a peregrina, si no m'equivoco? Sí, em sembla que sí. És una d'aquestes festes així... Què és el que t'agrada a tu d'Artua, Irene? Doncs m'encanta la natura, que pots passejar i està tot ple de verd i... És que olores... Mira, la natura, per exemple, hi ha un embassament allà al costat, no? Porto de Mouros, sí. Grandíssim, també. Preciós, també. Sí. Que, a més a més, uneix, si no estic mal equivocat i la Wikipedia no enganya, les províncies de Coruña i Pontevedra, que està tot al límit. Sí. Has anat allà a banyar-te, potser? Sí, a banyar-me no, perquè l'aigua està fresca. Ja es nota molt el canvi de temperatura, sí, no? Sí. Ja fa molt de fred. Sí. A l'estiu, també? Fa fresquet. Sempre has de portar una jaqueta, perquè si no... O sigui, tu quan hi vas, diguem-ne, et sents més a gust a Arzúa que a Badalona? Home, es nota bastant el canvi, no fa res de calor i sempre va bé una mica. Home, que li va bé per desconnectar de la ciutat, no? Sí, perquè estàs en contacte amb la natura, estàs amb els teus avis, que entenc que viuen allà, amb elles, sí. I tenen casa allà, i doncs clar. I com va ser que van venir aquí, si es pot saber? Sí, van venir de joves perquè es van casar, com molt joves, amb 20 i pico d'anys, i van venir a buscar feina a Barcelona. Aquí a Barcelona i es van quedar. Sí. El que passa és que tu crec que pare i mare són d'Arzúa, no? Sí. O sigui, els avis també, els del no sé de quin altre cantó, també són d'allà. Sí. Ah, molt. I els teus pares que es van conèixer aquí o allà? Aquí. Ah, molt bé. Pues bé, una història curiosa. Sí. Doncs, Irene, moltes gràcies per fer-nos de xerpa, no?, de guia per Arzúa, doncs una població gallega que ho hem conegut i que és l'última parada del camí francès, en deia. De Santiago. Del camí de Santiago. És que no l'he fet... En un dia, no t'ho... Has fet mai el camí de Santiago? No he fet mai. Ni el francès tampoc, o sigui, el camí francès tampoc, m'imagino, no? És el millor moment per anar a publicitat. Gràcies, Irene Conde, gràcies, Miquel López. A vosaltres.